El 2018 vam interioritzar dramàticament el concepte austeritat i del tall d'aquelles tisores segueix sortint 10 anys més tard indignació per uns drets perduts i mai recuperats. Sanitat, educació i bombers han estat tres sectors que s'han alçat en peu de guerra contra un govern que mai ha saturat la ferida. El conseller d'Ensenyament, Josep Bargalló, té al seu despatx un bol de patates calentes empordaneses per solucionar. Verges, Corçà i Vall-llobrega exigeixen una escola nova després d'anys de promeses. N'estan tips de barracons, edificis obsolets i de veure com la seva mainada no estudia en equipaments decents. La indignació va esclatar a Verges al juny, quan la comunitat educativa va sortir al carrer per dir ja n'hi ha prou i Institut Escola Nou. Un crit que ha repetit aquest inici de curs. La indignació també és ben present a Vall-llobrega, on l'alcalde Rufino Guirado vol concrecions després de sentir-se enganyat pel departament. N'hem parlat ja en tants, d'aquí Girona, de directors territorials, en tants, que ara vull Nadal. Aquest estiu ja han fet una inversió als lavabos, una inversió important de 35.000 euros, però nosaltres considerem que això és un pedaç més dels molts que s'han fet. Si els barracons són una patata bullida quasi grillada, els menjadors escolars han portat més d'un mal de cap al Departament d'Ensenyament, que finalment ha fet marxa enrere en l'esborrany de decret que va presentar a l'inici de curs, amb l'objectiu d'oferir una alternativa legal a les AMPAs que vulguin gestionar el servei, com per exemple la de l'escola Guillem de Montgrí, molt beligerant amb el cas. Aquí cada cop li cremen més les patates és el conseller d'Interior, Miquel Buch, que afronta un final d'any amb els bombers amb vagadores extres i el servei al límit del col·lapse estructural. Els parcs de bombers de Calonge i Vall d'Aro han tancat en més d'una ocasió per manca de personal i els sindicats reclamen la contractació immediata de més bombers i la renovació d'uns equipaments que consideren obsolets. Vivim ja des de fa molts anys una situació excepcional en quant a personal. Això reflecteix en que no podem ni garantir la nostra pròpia seguretat ni una assistència en qualitat. El sector sanitari ha fet sentir la seva veu aquest 2018 amb una vaga d'una setmana el passat novembre. El Sindicat Metges de Catalunya veu manca de personal i infrafinançament en l'atenció primària, el que provoca unes llistes d'espera per fer proves mèdiques que consideren excessives i uns salaris a la cua de l'Estat espanyol que fan difícil retenir personal i talent format dins el sistema sanitari català. En aquest cas hi va haver acord entre els sindicats i el Departament de Salut. Les ferides que també supuren són les de l'orgia urbanística que va patir la Costa Brava el segle passat. La reactivació econòmica ha fet emergir promotores i inversors interessats en el sòl urbanitzable de la Costa Brava, que han aixecat l'alerta dels grups ecologistes. Hi ha projectes a la Pineda d'en Gori de Palamós, la platja de Pals, Palafrugell i Begú. Tantes la proliferació de projectes que una vintena d'entitats ecologistes de les comarques gironines van unir-se a l'agost a la plataforma SOS Costa Brava. L'alarma social d'aquests projectes va obligar la Generalitat a moure fitxa i al novembre va anunciar l'aprovació d'un pla marc per revisar la qualificació dels sòls pendents d'urbanitzar de la Costa Brava amb voluntat d'aturar o minimitzar les promocions urbanístiques que s'hi estan desplegant. Per minorar, sobretot, qüestions d'impacte i, per tant, torno a dir, això haurem d'estudiar-ho en el marc d'aquest procés. Una altra amenaça al medi ambient ha estat la del corall vermell. A l'abril, el govern espanyol del PP autoritzava contra el criteri científic l'extracció d'aquest ecosistema, una decisió que el nou executiu Sánchez ha promès revisar. I mentre es projecta urbanitzar els darrers sòls verges de la Costa Brava amb impotència municipal i indignació ecologista, i també es posa en risc l'ecosistema marí, s'ha posat damunt la taula la proposta de declarar la regió reserva de la biosfera, amb el suport dels municipis, sense concretar què implicaria aquesta declaració. L'any també acaba amb una gerra d'aigua freda per l'economia a Palamosina, i és que el govern espanyol ha rebutjat que el port sigui frontera exterior de la Unió Europea, malgrat que té infraestructura per ser-ho. El punt Schengen haurà d'esperar. En canvi, el que no pot esperar més és la lluita contra el masclisme. Aquest any serà recordat com el de la irrupció de la indignació feminista que el dia 8 de març va protagonitzar una històrica vaga i manifestacions arreu del país per posar damunt la taula la xacra del patriarcat. Tampoc poden esperar les persones amenaçades per desnonaments i és que aquest 2018, malgrat l'anunciada recuperació econòmica, la plataforma d'afectats per la hipoteca ha hagut de seguir mobilitzant per evitar que persones es quedessin sense casa, particularment en vivendes de bancs. La problemàtica s'està centrant ara en els lloguers, on la bombolla de preus dificulta poder accedir a una vivenda digna. 2018 acaba amb un munt de patates calentes que no paren de bullir i ferides sense cicatritzar que segueixen suporant indignació i protesta.